Equim és una institució que el que pretén és ajudar tant a l'oferta, o sigui, gent que genera coneixement, a que aquest arribi al mercat, i al revés, empreses, que serien la demanda, que estan en el mercat i que ja venen, doncs, per millorar la seva competitivitat, a vegades necessiten incorporar tecnologia. Doncs nosaltres els ajudem a seleccionar-la, avaluar-la, analitzar-la i arribar a acords. I tot això ho fem bàsicament amb un model, que és el model d'innovació oberta. La innovació tancada, doncs, vindria a dir que la innovació que genera una empresa surt només del seu departament d'R+D+I. En canvi, en el model d'innovació oberta, la idea és que la innovació no només surti del seu departament d'R+D+I, que també, sinó de la capacitat d'exportar el seu coneixement i, per tant, arribar a acords amb tercers, o d'arribar a acords amb tercers per importar coneixement que millori els seus productes i que els pugui portar fins al mercat. Llavors, dintre de tot aquest procés, que se'n diu transferència de tecnologia, hi ha moltes competències i molts processos que molta gent es coneix. Tant des de com protegir, si la protecció del coneixement, doncs, està ben feta, que és la base perquè hi pugui haver negoci, com considerar els mercats, si només s'ha considerat un mercat o varis, quina pot ser l'estratègia de vendre el teu coneixement als teus productes, que tinguin un alt component tecnològic a diferents mercats, i bàsicament, doncs, tot el que calgui per avaluar un projecte, valoritzar, o sigui, afegir-li valor, perquè arribi al mercat. El que fem és adaptar-nos a les necessitats de cadascú. Hi ha gent que ja el de la propietat intel·lectual ho té solucionat i, per tant, doncs, no insistim. En canvi, el que voldrà, per exemple, és buscar nous mercats i arribar a acords amb distribuïdors o amb gent que pugui fer un partnership en un país diferent. Doncs podem ajudar en això. Bàsicament, és adaptar-se a el que necessiti cadascú. També hi ha un conjunt de serveis que tenen a veure amb la comercialització, que pot ser o bé, doncs, fer outlicensing, arribar a acords amb tercers per explotar el teu coneixement, o bé crear una empresa. El fet de crear una empresa implica, doncs, saber fer un business plan, un pla d'empresa, un pla de negoci, com ho puguis dir, i buscar finançament, tant privat, o el que seria el capital risc, com més públic. Doncs, a partir de que un ha aconseguit uns certs diners, sigui el capital risc o les 3 Fs, Family, Friends and Fools, doncs això genera una petita massa crítica de diners imprescindible perquè després et puguis apalancar amb recursos públics baratos, diguem. Diguis, doncs, neotecs o crèdits de tous, sense avals i amb un retorn llarg que et permeti tirar el projecte endavant en les primeres fases. El que s'ha fet en aquest país durant molts anys, i estem en una bona divisió, la Champions, diríem, és fer recerca, els resultats de recerca, que quin objectiu és publicar, doncs estem a molt bon nivell. El que no estem tan bon nivell és en quant a exprimir els resultats, o sigui, a generar negoci a partir d'aquests resultats de la investigació. Això és l'àmbit de la innovació. Doncs això té unes connotacions molt diferents del que és fer recerca. O sigui, un científic no té per què ser un bon innovador si no afegeix unes certes competències i té en compte certes coses. Doncs aquest pas és fonamental. Has de deixar de ser exclusivament científic centrat en el teu projecte per passar a conèixer aquest projecte o aquests resultats del teu projecte, com es poden col·locar al mercat. Llavors nosaltres intentem ajudar i com a mínim centrar expectatives de què vol dir fer innovar, què vol dir innovar a partir de que un, doncs, ha obtingut uns resultats de recerca i, per tant, què es trobarà, i tenir en compte tot allò perquè no es frustri, sinó al contrari, pugui tenir èxit.